Però ets flexiu i els articles t'agrada semblant. Els altres sí. Molt bé. Sitcoms de referència, quines són les que t'agraden i a quina voldries que s'acostés aquesta? Bueno, bàsicament s'ha d'acostar molt al format de Pop Rabbit perquè vaig estar i no me passa molt bé. Pop Rabbit seria una referència, Black Roots, Black Roots. Black Roots. Black Roots. Què més? I si no pot tenir agradat a tu. Sí, bueno, sitcoms aquests dos. Que després hi ha altres sèries, no? Com Perdidos, que fem algun guinyo. Bueno, hi ha molt guinyo a les sèries. Skins, avui estem a Skins, jo no sé què sigui Skins. Skins, sí, i avui estem gravant, de fet, el guinyo a Skins. L'estrena és pel dia 16 de març. 16 de març. Al Teatre Comunal. De gratis total, no? Sí. O no? Sí? Sí. Vale. You've been hit by a smooth. Ara estic gravant. Bon dia. Bon dia, garatgeros. Anem a gravar. Collons, clar, aquí estem molt bé, no? Aquí va segon les dos. Que m'esteu.
El que pots fer és Aquí no hi ha res a fer. Massa pasta. No, bueno, depèn. Aquest és el pots fer al davant. Vale, no, això és poco. ¿De qué? ¡Potable! ¡Venga, vámonos! Aquí. ¡Venga, mayor! Vale, vale, vale. Que li la hizo. No, no sé, explica. Dale. Que quedi clar qui és la cantant. Tu vols ser famós no cantant. Doncs ja està, vull ser famós. I la música què és? Una altra via per aconseguir-ho. Tu també vols ser cantant? Calleu! Bueno, sí, claro. Vale, això haurà de ser a l'altura del sud. Avui el Matí els buscava. Conillet. Hola. Esto es lo que viene a ser una tienda. Està aquí. ¿Vols que fem algo? Sí, ¿no? Algo divertido, ¿no? Sabría decir. Vale, tenim la foto i esta. Camaragrama, Rubi canta. Pizza 2. Acció. Garotxero. Anem. No, perquè A gravar. falta l'últimes corrides. Contar res de tot això, fica. No. Qué guay, qué guay. Tu també vols ser cantant? Calleu! Ja després, si voleu, continueu divagant amb la vostra nit. Molt bona. I mira, així poder pintar paisatges. Qui vol ser l'amplificador de la Puig? El Leo DiCaprio. De la Puig? De la Puig. Qui és la Puig? La Puig, hola, sóc jo. Joel Puig. Ets tu? Jo sóc la Puig. Oh. Em dic Puig. Ah. Dic Puig. Hosti, la Puig. Estàs gravant? Ah, sí, grava. Collons. M'he un llibre, dic vidre Hòstia. Que guai, us estic veient. Hem de passar la mirada per les samarretes que portes, això. He tingut un problema de cordillos. Sempre has tingut un problema. Acabem al voltant de les 6:30. Ei. El petó. Jo com a fan vull un petó. Eh? Ara, però... Sí, un moment de petó, no? Sí. Sí, però justament és això, que no ho és. Després allò que heu fet al final, una càmera. Què heu fet? Ah, hem pujat cantant. Hola, Rubi, hauràs de córrer. Jo, corre. Sí, sí. Per què? No gaire, hauràs de seguir-nos. Segueix-nos, si pots. Segueix-nos tota l'estona, no paris, d'acord? Sí. Hola, caratgeros. Acompanyeu? Sí. Això és art de... Hola, garatgeros. Això és art de garatge. Com podeu veure, estem gravant. I entre presa i presa, i aprofitant que el director no es veu, us ensenyarem una escena íntima. Veniu. Jo també vull anar, Estàs preparat, Salvador? Estic preparat, Iker. 1, 2, 3. Tallem. It's raining, man. És moment àlsi. Moment orgasme. Exacte. Però a mi no m'acaba de donar un orgasme, el coloret aquest. Això és art de garatge. Això és l'esperit. Tio, passem a dins el bon dia. Bon dia. Mare Ja meva. jo escoltava el bon dia, tio, també no s'ha de llegir, hem fet. Cada cop tots els caretos. Els iaio rient. Vinga, va. Vale, anem al primer. Si tu? Apropa't-hi. La sirenita. Deixa gravar, he de canviar. Seqüència 1, multicàmera 10, presa 9. I acció. O menys, no? Seqüència 9, multicàmera 10, presa 2. I acció. Estrany sabates de velcro. Vale, càmera grava. Càmera grava. I això, gravant. Seqüència 9, multicàmera 10, presa 3. Deixa'm amb les mans, mira.
situació. A aquestes alçades encara no et saps cordar les sabates? Sempre he tingut un problema de cordills. Sempre has tingut un problema. No siguis tan dur amb mi. Vull declaracions, Joana. Estàs gravant? Sí, ara mateix. Grava? Vale, càmera grava. Tenim la Joana, acaba de fer... Acaba de succeir una cosa molt important al garatge. És un dia molt màgic, està nevant, tenim una seqüència càlida dintre del garatge, està plovent molt, els personatges no poden sortir i la Joana té una sensació dintre que us l'explicarà. I és que aquí dins, per molt fred que faci a fora, a dins hi havia molta calor. Hi havia un sentiment molt bonic amb el Salvador, sí. I no sé, ha estat estrany, no? Sabia no lligar-se les sabates i l'he ajudat i no sé, Dani, no... Són moments d'aquests que busquem, no? Per aquells que queden a la memòria, que gràcies aquí al nostre making of podem recordar i reviure els moments macos d'aquest dur i llarg rodatge. Jo encara tremolo. Prepareu-vos perquè aquesta setmana es prepara... Seqüència màgica. És a dir, és el making of dintre el making of, això. És a dir, ja es crearà un bucle. No. Ara declaracions, sisplau. Digue'm, explica'm. A veure, com et sents? Em sento molt bé. Molt bé, perquè... O sigui... Molt bé. Hem d'estar gravant aquí amb tots i per l'ambient, per la neu. Tu deies que no estaves compromès. No. Llavors... Saps una cosa? Separo molt el que és la feina de el que és la realitat. En aquest sentit, pel fet que tu m'estiguis fent aquesta entrevista no vol dir que la meva vida personal canvia. Vols que t'estranguli? Ara mateix tothom... Senyor paparazzi. Tothom t'estarà estrangulant. Sap greu, senyor paparazzi, però és així. La meva vida personal no canvia. Vols dir? No has sentit res? Res de res? Sentit, i ho he viscut pel tema professional. Molt. Què has sentit? Li agrada, senyor paparazzi. Ara no m'agafi vostè el tall aquest dient, he sentit molt, he sentit atracció cap a la Joana. Ah, molt bé. Doncs res. Estira, Salvador! Aquesta sí que és! Sí! Vinga! Quina força! Trencarà la canya i tu! Hòstia! Hòsties, vamos a ver. És més subtil. Plax. Ho fem un cop amb cada una, vale? És el pato de l'envolte. Som que tornen a picar. Vinga, aquest cop sí que sí. Va, Salvador. Uah, trencar la canya. Quina força. Que... Sí. Apunta tant com... I... Acció! Xan, xan, xan! I aquí tenim les dues excursionistes muntant la tenda de campanya. Tararan, tan, tan, tan! Té collons la cosa d'acampar finalment aquí, I com i quan se suposa que hem arribat fins aquí? Teletransportació? I què ha dit que fossin fàcils de muntar aquestes tendes? Great. I know it is. I know it's great. I'm it's M'està robant, el paper. Què vol ser, la Jona, Constant light is flashing. It is my ability to know what I'm doing great. I know it is. I know I'm great. And that assurance is infectious. No tinc mania. ara fa making of. Mira, els dos que són... Petites coses que he de polir, vale? Vinga. Vull dir, tinc un plano que el vull quadrat, Vinga. Sí, vaig vale? Dani, si surt... Ana, que va tindre alguna cosa amb ell. Molt cos i poc cervell. No, Rubi, no. No, és que jo ja no t'entenc, nen. O sigui, o et gravo o no et gravo. Perdona. Sí.
¡No! T'odio, Rubi, t'odio. És el gran hermano. Una cosa, gravem la seqüència aquesta del gran hermano, després haurem de recapitular ahir, vale? Que ens hem descuidat el plano quan surt la càmera del garatge Una ràdio i se'n un va moment, al lavabo. Aquí estic amb smoking o sense? Pues vaig a buscar-lo. I Dani? O està aquí? Està aquí. Hem de fer, bueno, les dos veus aquelles a la basura directament, no? De la nostra cançó. Sí, però ho farem el pròxim dia. Bonito! I després farem les fotos, que les necessito per aquesta setmana, vale? Bueno, espera, que estic així, Me'n vull seure. No, va, fem un assaig en sèrio. Va, porfa, La vida es un tío. Ya tengo los resultados. ¿Por qué hablas mexicano, güey? No, en castellano, güey. Dolores, fuera de la academia. ¡Dolores! ¿Por qué? ¿Por qué? Hostia, está. Venga, chicos. Hola, nois. Hola. Com anem? Ja tinc els resultats. Chechi. El cas és de gravar, graveu així. Vale. Chechi, saluda. Apuntes a la cara. Old friend, why are you so shy? No mames. Me cae a mi casa y pega la vuelta. ¿Quién es? No, o sea, es que no puedes comparar tu dinámico con Pepinera. Ahora me enfadado. Espera. No lo he visto. Por si acaso. És veritat, vosaltres heu de donar declaracions del vostre amor? Les donarem, però fora de càmera. A Tio, veure. se cabrejarà, No sé si us heu fixat, però és una seqüència força complicada. ¿Ves? Ahora ya no... Y una señora moto. La llibreta i començo a escriure coses a les... Però res d'altres llengües que no siguin en cap... Merda. Però res d'altres llengües. M'agrada filmar-me, encara que Se'ns veu així? mai sé com m'haig de ficar. Ells mentre assagen, jo... Al principi dic, espera, que agafo la llibreta i començo a escriure coses a les... Així em puc fer una foto. If you wanna be my lover. No sé. És així, sense sol. I la senyora Mirkel. Còpia, i la senyora Mirkel. Va, que faci una segona pregunta, que m'està agradant això. A veure si al final m'hi presentaré jo i tu. No, aquest càsting l'he de guanyar jo, el John. Tan sols escoltaré aquest. Però on estem sentats? Al sofà. Al sofà. Però... No, aquest és el meu. És que no sé, això ens ho ha dit ell. Ah, no, és veritat, com ens fiquem? Ah, no, aquest càsting l'he de guanyar jo, el John. John. Tan sols escoltaré aquest nom, John. No, aquest càsting l'he de guanyar jo, el gran John. Tan sols escoltaré aquest nom, John. A veure, segona pregunta... Ui, no. Aquesta no. A la biblioteca. I m'ho gravo a l'aigua. Tu coneixes la Winnie? Sí, coneix? La Winnie Houston. Estan super desafinats. Ja, molt, però molt. Bastant. I tu sempre fas molt bé. Podrem fer una cançó així? Para, brisa, sí que para. No. Així, con los micrófonos super corta. També. Algo així. Saps que hi fem... Vale, fem una prova i acció. Carles Sabat.
No ho vau veure mai, lo de la segona que Sí, va així ser- se li cau Va sortir a i tots els continuava periòdics. cantant. Tira ara el pots tirar. I se l'escoltava. El problema és que era playback. Era playback. Y pues no, del cuadro, capa aquí. Me voy, tío. Pásame el micro. Aparente graba ya, Pásame el micrófono. Sí, el primer premi són 2.000 euros. 1.000 per nosaltres i 1.000 pel garatge. Què? El que sents? Lluís, agafa la guitarra que ens hi posem ara mateix. Pásame el micrófono. La senyora maldita. Què venim? Bruja! Ei, en posició, noi, sisplau, us en posició. Sí, no, hem de fer quadre. Són uns temps difícils. Ja estem. Vaig a continuar la maqueta. Ja pensaràs en mi quan et passi alguna cosa dolenta. Me'n vaig a fer una infusió de les de la jornada. I... Lola... Crec que s'ha pensat que he dit alguna cosa que no era. Ah? Entonces? Doncs res, no es mereixen que vagin a aquell programa, perquè jo val més que tot allò. Clar, Cuqui, tu val més que tot allò. I jo també. Sol. Sol, no? Sí. Vale. És Joana. És ella la que em dóna l'empenta per dibuixar amb un pinzell. O amb un altre. Per utilitzar un color blau més fosc o més clar. Per pintar una nit plena d'estrelles amb la lluna. Ella. Quieta. Sola. Ho en sento jo. Sol. És ella, Joan. Vale, però m'agrada com que Sí. es puc pillar després i muntar-ho bé. Vale, sí. Vale, però així. I també ficaràs Nosaltres... El públic ha decidit que abandona el garatge l'escriptora Borde. A veure, com no treguis la clau... Ja no surto, no? Efectivament, no surts. Doncs mira, no tens cap altra solució que desenroscar-la. Però com t'has tancat? Què? I ets? Espera. Sí. 2 segons, eh? No pares. Heavy metal! Continua'ls. O sigui... No, sí. Actors es diuen Que no, que se'n va bé i heu de gravar els actors, xavales? Què? Tu has de gravar. T'he de gravar tu? Anem a buscar el dic. No, a mi no. Vosaltres podeu marxar, però aquest es queda. No, així no. Vine. Què fos? Me puc anar a prendre un cafè o alguna cosa al cotxe? No té gaire sentit, ja que el cafè està a la plaça. I tu què fas si vas a... Y si necesitan más maquillaje, ¿qué? Maquillaje. ¿Cómo me atreves a hacer otro trabajo? Yo soy muy chévere el jefe, ¿eh? Y lo está grabando, ¿eh? Ese retocat. Me es igual. Yo ahora necesitaba retocar y no estaba, És una mentidera. No, mira la meva cara. A les últimes seqüències se'm veia tot molt malament, Perquè ets així de lleig, que vols que No. arregli jo amb el maquillatge? Les històries estan ja amb ells, perquè si ho repeteixen 50 cops el necessitarà. No, jo vull que això llimbris al Dani i vegi com aquesta tia no és incompetent. És una incompetent. Doncs els pròxims... És redundant el que acabes de dir. Si no és competent, és incompetent. Els pròxims caps de setmana no vindré. Tu, per lo que vas, no vinc. La chiqui es la Dani. Me voy, ¿eh? A mí no me das las ofertas que yo me piro.
Això és el dia a dia del garatge. Ui, pot ser que t'hi canvi tot, no? Crec que sí, digue'm. Perquè està... Com és això que tens un grup? Com és això que tinc un grup? Hòstia, tinc un grup ja fot anys. Quants? 5 anys, potser. I com es diu? Però ho vam deixar... El grup que tenia es deia 905 445 227. En sèrio? Espera, com has dit? 905 445 227. Que fàcil. Sí, vam agafar un... Com es diu, estàs? No. Vale. Vam agafar com es diu, un diari i vam anar a la secció de contactes i vam agafar el número de telèfon de Maduritas. Estic com una cabra. I ens vam dir sí. No, però ara és un altre tipus de grup. Us convido a tots. Es pot fer publicitat? No, Sí. jo volia un directe i no me'l vols fer. Però en directe... Tu volies un directe personal. Claro. No pot ser. Si vols us què? convido al backstage, I si però... pago un extra, què? Fantàstic, paga el que vulguis. Pagant Sant Pere Cante. Vale, la qüestió és que, bueno, fem un concert amb màgia, amb teatre, amb poesia, amb ball. Oh, que xulo. Sí, serà molt guai. O sigui que no és un grup de música. Sí, és un grup de música. Però feu màgia. Sí, fem màgia, no fem el típic truc d'ella. Ara, abracadabra, sinó que el que farem serà allò, petits trucs de llum i tal i qual. I per què vau deixar el grup? Bueno, perquè era un grup de pachangueo i tal, era molt divertit, Tocàvem AC/DC, Guns N' Roses, Metallica, Marea... I això és pachangueo? Sí, però vull dir que era de festa major, saps? I ara no... No, la veritat és que em molava molt. I com et sents? Com si fossis al Bisbal? Perquè clar, tu penses que el Bisbal també va començar així. No, no em sento com si fos el Bisbal, gràcies a Déu. Ho saps, no? Que ara mateix t'està escoltant el David Bisbal. M'està escoltant el David Bisbal? Tenim aquest contacte, Rudi? ¡Las cadenas todas! Ha dicho Dani que todas. ¿Qué pasa, Pablo? És de porc, és igual, això a mi m'és indiferent. ¿Vale? Recapitulem, ¿vale? Silenci y acció. He visto a Alicia en el País de las Maravillas, lo único. Y eres el conejo blanco. Vale. Sí, és com... Vale, d'acord. S'ha espantat, puntualitzem que no és el mateix, I una pregunteta, nois. Des de quan els porcs fan por? No me fan pudor. Eso que Sempre, sempre. Està més encertada, Mira que d'aquí. És encertada. La banda sonora. L'innombrable no va fer gaire bé, ¿vale? Chicas, tú te levantas a saltar de lo suyo. Dani, realmente estás quedando el papel, pero de usted, Estamos en 4 renacimientos. Què t'has fet? No! No treguis el Justin! Bueno, aquí mateix com el treguis. Us imagineu el Serra i amb cames a la muntanya? Perdó, un segon, Clarence, la Lola aquí. No, Lola, ventilen, que moro. Bueno, aquí mateix com el treguis. Vale, digue-li. Ventila'n, Lola. Ventila'n. I... Si ja ho fa sense que li digui, Mireia. és molt repetitiu. Vale, no ho facis. Accepto. Estem a la muntanya. Què t'has fet? No! No treguis a Justin! Com el tregui? Moro aquí mateix! Molta calor, Que no, tío, yo porto un gorro aquí toda l'estona, tío. Bueno, pero... Joder, y el Ruby grabando. ¿Qué he dit O abans? sea, por favor, Ay, se van a ay. acabar los megas. Los megabytes. Prou. Prou. Home, com és allà? Jo prou de tonteria, molta punyeta, no, això no és res. Salvador, ja continua de... Estic filmant, deixa-ho estar. Pues hazte una foto, por favor. Penseu que si és una festa VIP. David, te voy a estampar el móvil. Grabem Fotos para matar al Ruby. Johnny algo o què? Ja som dos. Jo surto bé. I aquesta? I aquesta? I et pengem amb un alfeix. Genial, vale. Ah, pajaritos, qué bueno.
A mi tampoc. Ah, ja. I és foder, eh? No, não é assim. Vá, intentão. Alavantes. O que é que... Queres que te veja? Não, vá mesmo. Queres que te veja? Não. Tu queres voz? O que é que tu queres? Queres que tens? O que é que tu queres? Queres que tens? O que é que tu queres? Queres que... Es cambié de ti y de Ken. Este és brasileiro del norte. Não, desculpa lá, então não sabes falar brasileiro mesmo. Català enterrado. Català enterrado. Que ets la peste, és a dir... No, és que són conversacions... No, Rubi, vaig foder, eh? Dimiteixo. Sento. Estic fa. Hola, s'apropa el final de la sèrie i estem amb els Àlex. Hola. Què tal? I bueno, ja. Exclusiva, preview. La lletra, bueno. Pots fer realitat tots aquests somnis que tens al cap.